I com hem dit a l'inici, avui el dia el dediquem als xiquets. Tenim tots els espais preparats per a parlar de coses molt interessants sobre ells, perquè també són molt importants i darrere de la situació que hem passat del Covid-19, ells han sofrit moltíssim també a casa i s'han portat com a campions. Nosaltres hem volgut donar-li aquest reconeixement al saber fer per ells mateixa, per els xiquets, perquè ens han donat una lliçó a tots els adults i per això dediquem esta vespre única i exclusivament a ells, als protagonistes de la comarca, els xiquets. Estem en primer lloc amb un pediatre que ja ens ha visitat en altres ocasions, que ja hem parlat amb ell, ha parlat amb el meu company Rubén i que és ben conegut a la comarca perquè treballa a l'hospital. Hola, Héctor, què tal? Hola, bones, què tal, com estem? Héctor Climent és pediatre a l'Hospital d'Alcoi, a l'Hospital de Giris, i bueno, a més, pues, sempre al teu canal de YouTube, sempre estàs informant-nos, a les teves xarxes socials, per això estem tots molt connectats amb totes les dades i informacions que es vas donant-nos. I ara es preocupava això, no? La nova normalitat, el tema del coronavirus amb els xiquets, pues, com va funcionant. I tu, des del teu punt de vista, veus que pues això, la nova normalitat per a ells és també totalment diferent i quizá pues, més difícil d'adaptar-se, no? El tindre que estar amb aquestes mesures en cada lloc i en cada moment. Sí, és complicat. És una qüestió... Jo sempre dic que quan per fi s'acostumem a la nova normalitat, serà quan tornem a l'autèntica normalitat, no? L'altre dia que no coneixia una persona en màscara, suposo que a tots ens ha passat ja alguna vegada de no reconèixer algú que du mascareta, i jo pensava, estic coneixent a gent ara que la conec en mascareta. Quan es lleven la mascareta crec que no les coneixeré. Crec que va passar-nos a la inversa, no? Un poc. En qualsevol cas, sí que són unes mesures que hem de prendre tots perquè, com bé hem dit, nova normalitat no significa normalitat. El virus segueix a ell i el perill segueix a ell. I ressaltem que no és tant un perill individual, especialment d'aquella gent més jove o d'aquella gent que no tinga infermetats prèvies, ja que, afortunadament, este virus no ataca especialment d'una forma greu a aquests grups d'edat. El perill és molt més a nivell col·lectiu, no? Especialment en països com Espanya. Per què països com Espanya? Perquè tenim un excel·lent sistema sanitari públic. I el problema del sistema sanitari és que és finit, no infinit. Si en qualsevol infermetat que siga nova caem tots malalts de cop, doncs l'autèntic risc és aquest, no? Que saturem el sistema sanitari. Clar, el que no volem és que passi això, que tornem a aquesta saturació, a aquest estat d'alarma en el que ja hem passat uns mesos i ha sigut molt dur per a molta gent. I per això els xiquets, diguem que en aquesta situació han fet un paper molt important, no? Ells han estat en casa, han mantès totes les mesures i ara, amb aquesta normalitat, com diem, elegir els parques, elegir a jugar, el poder banyar-se en una piscina pública, tot això també hi ha que controlar-ho tot, no? Sí, a veure, principalment d'ahir, el que hem d'intentar evitar és aquest risc, no? Aquesta tornada a un col·lapse, a un brote, perquè significaria tornar arrere, ja que què és la nova normalitat? La nova normalitat de la desescalada no és més que anar deixant cada vegada més llibertats sense posar-nos en risc tota la població de tindre nous brots o noves oles, no? Llavors, això és una bàscula. Si n'hi ha més brots, n'hi haurà que tornar a restringir les llibertats, no? Llavors, com podem evitar això? Com podem evitar que n'hi hagi nous brots? Doncs seguim les mesures que ja sabem i que, com bé has dit, els xiquets moltes vegades ens estan ensenyant als adults en vez de la inversa. La veritat és que els xiquets són esponges i s'adapten molt millor a les noves situacions que nosaltres, no? Molt bé. I la dubte també sorgeix en els xiquets a l'hora de la mascareta, perquè, bueno, hi ha edats en les que no saben si la tenen que portar, si no la tenen que portar, si és necessari en certs jocs oberts, si no, perquè estan jugant i ells volen tocar-se, volen jugar al baló i participar en les seues activitats habituals. Ahir sí que vosaltres, els pediatres, teniu que fer el paper també d'un poquet de consell, no?, per a saber a què edat hi ha que fer-ho, no?
Exacte. Per a què serveix la mascareta, no? Ja ho he explicat prèviament en els meus vídeos, per què és obligatòria ara la mascareta. Doncs molt senzill, simplement dels brotes que hem tingut ara en Aragó, per exemple, s'ha vist que la major part de gent infectada, el 60% inclús, són asimptomàtics, és a dir, és gent que agafa el virus però no té cap tipus de símptoma, cap tipus d'enfermedad. No és conscient de que té el virus. Ni tan siquiera és conscient d'estar infectat, perquè no té absolutament ningú símptoma. Aleshores, però aquesta gent sí que va passant, o sí que va transmitint, no? Aquest és el motiu, un poc, de que tinguem que dur mascaretes. Què passa en els xiquets en concret? En els xiquets en concret tenim dos punts. Una, quin grau són de transmissor? Això encara no se sap al 100%. Sembla ser que els xiquets transmetixen menys la malaltia que els adults. Sembla ser. No es pot afirmar encara aquesta frase, però s'estan fent estudis al respecte. I, a més, n'hi ha que tindre en compte que la maduresa del xiquet, doncs, és propi de la idiosincràsia de l'edat pediàtrica, no? Fins a partir de quina edat sí que hauríem de gastar mascareta? A partir de quina edat podem tolerar que no la gasten perquè són massa xicotets i no poden entendre-ho? Doncs, a menys de 3 anys no fan falta mascaretes i jo no la posaria. A més, els xiquets, doncs, va suposar un conflicte en ells mateixos, no? Perquè ells mateixos ho reconeixen com algo estrany i encara no poden entendre-ho. A partir de 6 anys ja són molt raonables i ja es pot raonar en ells, disculpa. Aleshores ja es pot parlar en ells sense cap problema, doncs, no? I ells poden entendre que aquesta mascareta és per protegir-se i per protegir els altres. I entre 3 i 6 anys, doncs això és un poc l'edat bypass, no? Perquè com en medicina i sobretot en pediatria no n'hi ha línies vermelles, sempre deixem ahí un interval de temps que depèn de la maduresa de cada xiquet o de la col·laboració de cada xiquet i tal, doncs es pot posar més o menys, no? Jo he vist companys del meu fill major, que té 3 anys, que sí que duen la mascareta i la duen supercontents, i en canvi, doncs el meu fill és dels més complicats, no? A l'hora de dur la mascareta i tal, que alguna vegada la duta, però bueno, n'hi ha vegades que li pega perquè no i és que no. I és perfectament comprensible. Especialment tenim que tindre encara un poquitiu menys de por si es confirmen estos estudis que pareixen ser, encara no es pot dir, però que pareixen ser que els xiquets transmetisquen encara menys la malaltia, no? Molt bé. I bueno, el que sí que ens ha quedat clar darrere d'estos mesos i dels estudis i de tot el que s'està evolucionant dins de la malaltia és els guants. No són necessaris, el que sí, rentar-se les mans més habitualment. No, de fet, els guants és al contrari, poden donar una falsa sensació de seguretat. La malaltia no s'agafa per la pell, no, no, el virus no travessa la pell, ni de la mà ni de qualsevol altra part del cos. El virus entra per la boca, pel nas i pels ulls, principalment per la boca i pel nas, i es transmeteix també per les mateixes zones, no? Aleshores, què passa? Que si jo no duc mascareta, un poc enllaçant en el tema anterior, puc anar soltant el virus. Que si estic en un supermercat, sense anar més lluny com un exemple, pot caure en les bandejes, en els plàstics, que després una altra persona va a tocar i aquesta persona, si es du la mà a la cara, es toca qualsevol cosa, Ja ja està. agafa el virus. Aleshores, dona igual que aquesta persona vagi en les mans nues o que duga guants. Si toca algú que té el virus i s'ho du a la cara, se la va dur exactament igual. I és més, amb els guants no fem o tendim a no fer el que de veritat tenim que fer, que és la higiene de mans. Lo important és la higiene de mans. Llavar-se molt les mans. Amb els guants està demostrat que tendim a llavar-nos menys les mans. Perquè tu tens la sensació de que algú t'està protegint, però no és veritat. El guant no el protegeix en aquest aspecte. Jo guants sols es recomana si tinc que veure un malalt de Covid, un malalt de coronavirus, o si tinc ferides, perquè per una ferida sí que seria una porta d'entrada, no? Aleshores, si tinc ferides obertes i tal, ahí sí que tinc que protegir-me per no entrar en contacte. Però, i si n'hi ha tot en aquests dos casos, els guants no eliminen la necessitat de llevar-se les mans. En seguida que els retires els guants, t'has que llevar-te les mans. Com en desinfecti les mans? Molt fàcil. Aigua i sabó. Aigua i sabó. Punto. No fa falta absolutament res més. És el millor, el més barat, el més ecològic, el que menys agredeix a la meva pell i el més efectiu. Això sí, jo sempre recomano que la aixeta la parem. Perquè té que ser uns 60 segons. 60 segons pareix poc, però no és poc. Tendim a llevar-nos les mans en 20 segons o en 10 o en 20 segons. No, no, no. N'hi ha que llevar-se un minut sencer. 60 segons.
i repassant entre els dits, la part posterior i sobretot les puntes dels dits. Fem aixina per totes les puntes i fem aixina per al polze. Molt bé. En les puntes dels dits és on més virus s'acumulen. Clar. I també ara pense que en la nova normalitat, diguem, ara cara a l'estiu, estem en les piscines, com dia, en la platja, i pot donar-se per suposat, a lo millor la gent, de que estar banyant-se en la piscina, estar a la platja, pues, com que estem ja més rentats, però quizá no, perquè ahir no hi ha sabó. No? Sí que és veritat que en piscines en un alt nivell de cloro o en el mar, sabes que el coronavirus no sobreviu, entonces l'aigua no és un problema, però el problema el tenim en la gent del que tenim al costat. La piscina s'ha de mantenir la distància de seguretat. I el problema de la piscina, la playa igual, bueno, depèn de playa, perquè anava a dir, la playa igual no tant, però si te'n vas a Benidorm, és com que sí, no? Ja no hi ha tanta distància. Exacte. La gent en la piscina, això, com que tendeix a mantenir menys la distància de seguretat, i aquest és el perill, no l'aigua, sinó el mantenir la distància. El principal mecanisme transmissor s'està veient que més que el contacte, que també ho és, però el principal és l'estar a prop, és la via aèria, l'estar a prop. Entonces, mantindre les distàncies de seguretat probablement siga una de les mesures més importants. La segona, jo posaria les mascaretes, i la tercera, jo posaria el rentat de mans en aigua i sabó. Quasi que el rentat de mans en aigua i sabó i les mascaretes al mateix nivell, perquè aquestes dues són les més importants i tal. Però al final és això, ojo en les piscines, ojo en les platges, perquè s'ha de mantindre de totes formes la distància de seguretat, la separació mínima. Clar, i encara un poquet difícil perquè els xiquets a la platja pues, juguen, es banyen, es tiren uns damunt d'altres i es complica un poc la situació, però bueno, sempre estan ahí els adults per a posar la norma i per a que intenten pues, un poquet pues, estar així, no? Distanciats. I això no sols per als xiquets, sinó també per als adults, perquè és tot per a tot el món i com diem, els xiquets ens donen una lliçó als adults perquè hi ha adults que no tenen aquest distanciament i cada vegada es veuen més aglomeracions en alguns llocs determinats. Va perdent-se la por, va perdent-se la por. I a veure, com jo vaig dir l'última vegada que vaig estar així amb Rubén, ni por irracional, ni tenim que perdre el cap, ni tenim que dir, no passa res i despreocupar-se. No, siguem prudents, no? Vull dir, prudència és la paraula que jo sempre dic, no? Ni una cosa ni una altra. Simplement entengam que el perill està ahí, que és real, que sobretot tenim que cuidar les poblacions més vulnerables, és a dir, aquella gent que té malalties mèdiques prèvies o aquelles persones de més de 70 anys, aquestes persones són les que més cuidar ho hem de tindre. Probablement, paradògicament, les que més segures estan o les que menys perill tenen són els xiquets, quan més joves més. Però, ahí està, tenim aquest risc. I els xiquets, al final, que són els autèntics protagonistes, ho entenen molt bé quan s'ho expliquem. I al final simplement explicar-los que hi ha un bitxet, que és un bitxet molt malo, que no es veu i que entra per la boca i pel nas sense que tu el veges. Per això tinc que tapar-me la boca i el nas en una mascarilla i tinc que rentar-me les mans i tinc que jugar un poquitiu en distància. No mantindré massa el contacte. I hi ha una cosa de més molt important. Jocs espais o els jocs oberts. Els jocs tancats o els jocs oberts, disculpa. Sí. Els espais oberts o els espais tancats són vitals. Vull dir, s'està veient que en els espais tancats el contagi és molt major que en els espais oberts. No significa que en els espais oberts no és contagi, que no és malinterpretar les meves paraules. Però jo sempre que dic, em diuen, Héctor, és que volem fer una reunió familiar, tal. Jo dic, a veure, sospeseu benefici risc sempre que pugueu que sigui en un espai obert, una terrassa, un pati, un parc, una piscina, mantingueu les distàncies de seguretat, les mascaretes, el llevar d'aigua i sabons i tot això. Perquè dels últims dos brots que hem tingut les últimes 24-48 hores, el de Rafael Buñol, de València, ha sigut en una fàbrica, però el de Castelló ha sigut per una reunió familiar. Ojo, ojo. Especialment en la família tenim pacients vulnerables, no? Clar, clar, és complicat. I també en el teu treball i en el Departament de Pediatria de l'Hospital dels Lliris d'Alcoi, suposo que els xiquets comencen ja a rebre les seues atencions habituals, els que tinguin les seues revisions i tot això. I
suposo que aniran un poquet també de por, no? Perquè anar a l'hospital, en aquesta situació, no? Com es rebreu? Sí. Sí, realment, mil disculpes, culpa meva perquè no ho havia dit abans. Jo realment col·laboro i treballo ocasionalment en l'hospital, faig guàrdies esforços, però el meu centre de treball més fixe o més diari és el centre de salut de la fàbrica. Vale, bé. De tot molt relacionat a l'hospital i la fàbrica. Estem en la mateixa circumstància. Exacte, sí. Els xiquets sorprenen per lo extremadament col·laboradors que són. De fet, nosaltres tenim algunes normes, com per exemple, una és que els pacients no poden obrir i tancar les portes. Penseu que es pica el que és l'obertura, la manilla de la porta, per on més es transmetixen els virus, no? Aleshores, ja et dic, els xiquets ho complissin molt. O no tocar les taules, no tocar les coses. Una cosa que inicialment tindries por en els xiquets i en canvi s'ha vist que no, que es porten superbé. Es porten de cine i normalment no toquen. Alguna excepció n'hi ha, igual que n'hi ha excepcions en adults, però per lo general els xiquets ens han sorprès perquè quan els expliques bé les coses en carinyo, en afecte i en paciència, ho entenen molt millor que nosaltres i s'adapten molt millor que nosaltres a les noves circumstàncies, no? Clar, tal volta siguin els pares, els familiars, quan acompanyen els xiquets, no? Que van ahir, no toqueu, no te sentes, no es poses ahir, no? Estaran més preocupats. No penses, a vegades toquen més els pares. Això, que no diuen els xiquets que no toquen, però ells toquen, no? Exacte. Sí, a més és una certa tessitura, eh? I a mi em passa com a pare, no criminalitza ningú. Jo soc... Perquè no el dones compte, ho fas de forma inconscient. En canvi, això en serveix en desenvolupament i com són serveix en desenvolupament, agafen les normes molt més rígides, les absorbixen molt més. Nosaltres ja no som serveis en desenvolupament. Nosaltres ja costem un poquet més de canviar, no? N'hi ha una cosa ahir, perdona, se'ns diu molt una circumstància que ara tenim, que és horrible, que és el fet que moltes vegades les consultes tenen que ser telemàtiques per telèfon i estem disminuint al màxim possible les consultes presencials. Vull que se sàpiga que els professionals això no ho volem. Jo personalment, i això no és extrapolable a tots els meus companys, ho dic això personalment jo, Héctor, a mi no m'agraden gens les consultes telefòniques. O sigui, no m'agraden gens. Sí, són més gelades, no? A més, jo necessito veure el pacient, necessito veure la cara de la persona amb la que estic parlant, vull dir que necessito un poc de contacte. La relació metge-pacient no és una mera relació acadèmica, almenys per a mi. Vull dir que és una relació humana, no? I, a més, necessito explorar el xiquet, veure el xiquet i tal. Sí, no serà la mateixa valoració, tampoc. No, exacte, no és la mateixa. Nosaltres som els primers que no volem aquesta circumstància, no? Però aquesta circumstància té un motiu. No és perquè sí, no és perquè ho vulguem així, de fet, voldríem el contrari. I el motiu que m'agradaria que entengués la gent és molt senzill. Punt número 1. Si vas al centre de salut, el centre de salut és on més bitxos n'hi ha, i no sols del coronavirus. Ara estem intentant evitar que la gent no caiga malalta en general, no sols de coronavirus, per evitar que n'hi hagi un col·lapse al sistema sanitari. I el sistema sanitari no es col·lapsa sols de coronavirus, es col·lapsa de qualsevol malaltia. Punt número 2. Els professionals sanitaris estem evitant al màxim caure malalts. No és un tema personal, no és per nosaltres, ni molt menys. Home, evidentment no volem caure malalts, però no és per nosaltres. És per dos motius, de nou. El primer, que nosaltres, si caiem tots malalts, mireu el que va passar en Bilbao, que en una conferència mèdica van caure molts metges malalts, que entonces sí que es col·lapsa el sistema, però perquè no hi ha sanitaris. Exacte. Estan malalts, estan de baixa i no queden sanitaris. I els sanitaris també són finits, tampoc som infinits. Entonces, primer, no volem caure nosaltres malalts perquè entonces no podríem treballar i entonces sí que no hi hauria sanitat. I la segona, nosaltres som els pitjors transmissors. Per què? Perquè nosaltres estem en contacte amb la gent més vulnerable, amb la gent més malalta. Per aquests motius, els sanitaris els protegim moltíssim. No sols per nosaltres, sinó principalment pels demés i pels nostres pacients. És per això el motiu pel qual intentem que vinga la mínima gent possible als hospitals i als centres de salut, per a intentar evitar la possibilitat d'un terrible brot, no? Perquè en un hospital els brots són molt difícils de controlar. Clar. I per això encara no sabrem quan puguem tornar a aquesta normalitat que tots imaginem, no?, que era la que teníem a principi de març i que, bueno, doncs això ara li donem el valor que tenia perquè, clar, poder anar al metge tranquil·lament, poder eixir al carrer i tocar-ho tot i encara aixina, doncs ara sabem
que en qualsevol moment la vida es pot canviar i que, el que tu dius, aunque alguns siguin asimptomàtics, sempre tenim gent al voltant que no seria d'aquesta manera. Sí, sí. Tornarem a la normalitat autèntica quan un 60-70% aproximadament, segons diuen els epidemiòlegs, de la gent estiga, hagi passat el bitxo, encara que no l'enfermetat, encara que sigui asimptomàtic. Això pot ser d'una forma natural, que anirem agafant-ho tots, però no d'una forma brusca que s'atura el sistema sanitari, sinó d'una forma progressiva, o pot ser d'una forma artificial si per fi arriba l'esperada vacuna, no? Si arriba la vacuna. Però bueno, ja et dic que com a molt pronte i molt pronte a principis de l'any que ve, i això com a molt pronte. Una vacuna tarda molt de temps a desenvolupar-se, necessita mesos i mesos d'investigació. No és una cosa que es faça ràpidament, ni molt menys. I tornarem a la normalitat. Tornarem, passiva o per passiva, això quedarà en el record, serà una anècdota més, jo sempre ho dic, no? Jo sóc el primer que sóc extremadament palpó, m'agrada abraçar, besar i tal, i ara ho estic passant francament fatal. Jo estic sí, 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 es passa tot. Sempre els he abraçat, sempre me'ls he posat amunt, i sempre és un dibuix, hem jugat junts i ara tens que mantenir aquesta distància que és molt desagradable. Però, bueno, és simplement qüestió de paciència perquè, de veritat, i recordeu el que vos dic, d'ací un parell d'anys o d'ací 3 o 4 anys, recordarem això com una anècdota, en plan de sant, recordeu del coronavirus? Sí, sí, com una anècdota i com una lliçó. Sí, no? Com una lliçó de vida, de saber com actuar i en molts aspectes, perquè ens ha fet això, aprendre moltíssim a tot el món d'aquesta situació. Bueno, pues Héctor, moltíssimes gràcies per este ratet, ha sigut molt agradable. També volia parlar, però potser estic pensant que ja més avant, perquè cara al començament del curs, ahir la pediatria també té molt que veure i saber per als xiquets, pues, com actuar en aquest moment en què tornen al col·legi després de tants mesos. Segurament hi ha una nova normativa, una nova normalitat, una nova fase o qualsevol cosa, i per això estarem en contacte per a parlar més a prop d'aquest començament de curs i veure com fer-ho. Sí, això dona la veritat per a una altra. Perquè sí que és un tema llarg d'explicar, però al final hem de seguir mantenint aquest equilibri entre evitar el brot, però també no estar excessivament tancats, sobretot en edats crítiques, com són els infants de 3 a 6 anys, que aquesta edat és crítica per a la sociabilització, no? Clar. Aleshores, tenen que anar al col·legi, tenen que sociabilitzar-se. No com anaven abans, però tampoc 100% quedant-se en casa tancats. N'hi ha un punt intermig, n'hi ha un punt intermig que podem agafar i que siga beneficiós per a les dues coses. Així que concloent la xerrada que hem donat avui, esta la part que m'hi ha dit per a un altre dia, serà un plaer tornar a estar amb tu. Sí. Simplement concloent aquest punt, sí. De distància, mascareta i, ja va de mans. Per favor, utilitzar mascareta amb vàlvula, és l'únic. I si li ho expliqueu als xiquets, en carinyo, en paciència i en tranquil·litat, ells ho entenen. Ho entenen a la perfecció, millor que nosaltres. Perfecte. Ha quedat com a final molt bé. Molt ben explicat. Moltíssimes gràcies, Héctor. I res, estem en contacte, com dic, xerrem en una altra ocasió. I nosaltres ja ara anem amb més anuncis i continuem amb més cosetes per als xiquets, que en tenim moltes. Una abraçada. A tu.